El meu nom és Montse Fortí. Aquest és el meu marit, en Santi de Serdi. En Santi i jo acabem de ser pares. En poc més d'un mes, la nènia ja ens ha robat el cor. Aquesta és la nostra família. I en Santi ens vam conèixer a través d'internet. Tenim una mica en comú, però més que res va ser per un creuament de mails i des d'aleshores vam començar a xerrar pel Messenger. El que em va treure d'ell va ser la part més tendra i més carinyosa, que és així molt sensible, molt carinyós, també és molt divertit. Jo al mig any vaig decidir regalar-li l'anell de compromís. Vaig ser jo que al principi vaig dir que no, que quina por, al cap de mig any ja. En teoria volia fer les coses una mica per ordre. Vam fer una mica el burro, no em venia la regla, em vaig fer la prova. Ens enterem que està embarassada. I clar, vam tenir que avançar-ho uns mesos abans del casament i així ens quadrava la cosa. Bueno, vaig fer la prova, era al matí, encara me'n recordo, vaig fer-ho jo sola, ja estava dormint. Al moment de veure la ratlleta és com, ostres, no? Sí, la buscàvem, no tan aviat, i ell encantat de la vida, supercontent, jo més indecisa, ell va ser en seguida supercontent, fent petons a la panxa, jo plorant, rient, com, ostres, que heavy, no? Clar, al moment que neix, jo no vaig voler mirar res, jo estava allà però vaig preferir no mirar, que segurament hagués pogut mirar-ho tot, i res, pràcticament ets el primer que veu que surt. I la tenen allà penjada com un fuet, mig blanca, mig lila, la Montse plorant i jo una mica allà despistat, que dius, ostres, que què està passant? Vine, princesa. Ja està, així. I ara tu tornes a posar els peus. I així, inclús ara al principi, perquè segurament no és fred, és El canvi de temperatura. a l'estar nua. La sensació aquesta, com que encara és molt petitona, i fora, aquest hivern, que no hi ha manera. El fet de trobar-te amb altres mares, penso que va molt bé, veure que les teves angoixes també són angoixes d'una altra mare, o que no ets l'única. Jo penso que quan tens el bebè, la gent, dones més que homes, opina molt fàcilment, Doncs per allò de malcriar, per exemple, el plorar, agafa'l, no l'agafis, o té mal de panxa. Jo crec que té mal de panxa, no, jo crec que potser té gasos. Penses, potser si escoltes els altres t'aconsellaran, però com veus que els consells són tan diferents, acabes tornant enrere i dient, bueno, jo soc mare, n'he d'aprendre i ho faig de la meva manera, perquè si no és com que no hi ha un manual d'instruccions. Quan plora bé, què li diem? No passa res. No passa res. Benineta, què? Tens ganyones? Vol dir calla. Ens estan comunicant una necessitat, una queixa, i la nostra primera resposta és, ja està. Sí? Digues. Sí, parem després, mama. Adéu. Què li passa? Clar, és una cosa. L'altra és, ei, què deus tenir? Aquesta tovallola, ara vigila l'obrir-la perquè me'n regal. No crema. Ja que no crema. Ui. Moltes coses m'han sorprès, Molta gent, per exemple, et diu ui, dorm ara, que després no dormiràs, o serà molt durillo. Jo pensava, sí, serà durillo, tampoc n'hi haurà per tant. I també, abans de ser mare, era molt més estricta respecte als mites, L'hauré de deixar plorar perquè s'haurà d'acostumar a no malcriar-la. O si té gana i és cada 3 hores, doncs
m'ho hauré esperat 3 hores, perquè és que si no la nena no pot estar menjant, no? I ets mare i la sents plorar i l'agafo, no? I si veig que està plorant i ningú l'agafa, doncs penso, jolín, agafeu-la, no? I si era amb el criu, doncs penso, doncs mira-la amb el criu, ja està, ja m'arrepentiré. I abans, en canvi, deia tot el contrari. Què? Jo ara és com si diguéssim estic a l'espera de... Aviam si es fa una mica més gran i puc fer més coses amb ella. Perquè ara és com una mica avorrit. És el dormir, el donar-li el biberó, canviar-la, banyar-la i parar de comptar. Donar una volteta però no te la pots emportar de cap de setmana. O si més no encara no ens atrevim, si més no perquè també som bastant novatos. Tenir un fill abans potser era, vist des d'un home, doncs era més cosa de mares que de pares. I era del pal de que, bueno, jo ja t'he fet el fill, ara tu patxuga-li, quan sigui gran ja me l'emportaré al futbol o anar amb moto o el que sigui. Potser sí que és més, ara ens involucrem més o volem viure més de prop. A nivell de parella, jo tenia molta por perquè tothom m'avisava de que quan hi havia el naixement d'un fill significava crisi a nivell de parella. Llavors, ara ja no, però al principi, sobretot a les nits quan anava a dormir, parlava molt i era com, Santi, estàs bé, et sents desplaçat. El fet de que jo estigués passant amb aquest aspecte, a nivell de parella, doncs, ha fet de que no, crec que no ens ha separat, al contrari, crec que ens ha unit més. En Santi com a pare, bueno, és una criatura, no? Juga molt amb la nena, la mima molt... Bueno, és un padrazo, no? Jo estic encantada de la vida. Toma ja. És una pedorreta, eh? Hem de ser més responsables, tant si ho eres abans com si no ho eres. Clar, ara, a sobre de ser qui ets pare. I jo penso que amb això, bueno, has de ser més madur. T'agradi o no t'agradi, vull dir, aquestes coses les has de portar ben portades. Sí que veus les coses des d'un altre punt de vista. Jo què sé, és com si abans t'agradava fer el boig amb el cotxe, doncs ara potser penses, ei, que vull dir, ja no és que la meva dona m'esperi a casa, és que tinc un fill i vull créixer una temporada junts, i vull dir, ho vols disfrutar-ho, i aquestes coses doncs, et fan parar de fer animalades. Cariño, por favor. Ui, que bé! Ui, que bé! Te la mires i és com... És la nostra filla, no? És la meva filla. Però tampoc ets massa conscient, eh? El que més penso, o amb el que més hi penso, és de dir, ostres, com això ha estat 9 mesos a dins la panxa de la Montse i ho hem pogut fer-ho nosaltres. És potser el més estrany o el que encara hi penses. Que dius, ostres, això va estar 9 mesos en aquí. Ni que fossis mare soltera, carinyo. O vols sortir només tu a la tele? No, és que això crec que poques vegades ho fas. A vegades em lio jo mateix, o a vegades, si no ho entens, m'ho tornes a dir que ho repetiré, que tinc l'art aquest de marejar-me massa.